està clar que el fet de jugar 2 partits entre setmana sempre és complicat i més quan un equip no està acostumat, no? I a més, si li afegim un partit de l'exigència com va ser el de dimarts, amb una pròrroga, amb penals, un partit molt igualat, amb molt de xoc, molt de contacte, les conseqüències són les que hem patit. Verdejo té un esguins, a veure com arriba avui, Juan Carlos una mica tocat del turmell, David també està una mica tocat, el Julio ja està descartat de cara a Melilla, és a dir que li queden un parell de setmanes més encara de fer recuperació, per tant, a veure avui com ve la gent, a veure si podem fer un entreno una mica tàctic per preparar-nos pel partit de Melilla i dissabte hem de competir tot i el desgast físic. Primer de tot, jo crec que a veure com arriba avui la gent, però evidentment jo crec que els que porten menys minuts a les cames dissabte han de fer un pas endavant, han d'intentar aprofitar els minuts que se'ls dongui i fer bons minuts de qualitat, perquè el Melilla és un rival molt exigent, és l'equip que porta menys gols en contra, hem d'estar molt concentrats a nivell ofensiu per intentar que els 3 punts es quedin als 3 que fan.